Nosaltres ens diem Glass Canet Wines i el que fem són vins amb llauna. Són vins del Penedès que el que hem fet és donar-li aquesta nova dimensió, aquesta nova projecció cap al client que ens dona la llauna. La llauna l'hem d'entendre com un packaging, el vi de dintre és vi de qualitat i el que fem és donar-li aquesta polivalència que fins ara el vi no ens donava. Això ho vaig veure mentre estava estudiant una part d'un màster als Estats Units, a Califòrnia. Vam anar a un celler i hi havia uns xicots que bevien unes llaunes allà mateix i ens vam quedar com estranyats, no? Perquè nosaltres estàvem bevent copa de vi normal, a la que vam marxar, catalans curiosos, vam anar cap allà i vam dir, ostres, estan bevent vi amb llauna, com pot ser? I vam dir, no pot ser que a Catalunya, que és país de vins de tota la vida, no tinguem aquesta dimensió del vi i tinguem aquest packaging. Portem-ho cap a casa perquè això realment creiem que és superinteressant. Nosaltres hem fet una aposta 100% pel packaging. Per què? Perquè creiem que amb la història que hi ha hagut en aquest país d'envasos de vi, què vol dir? Amb pell d'animal abans dels romans, amb àmfores durant els romans, bota de fusta, vidre, al segle XXI què ens toca? Al segle XXI ens toca la llauna. Un envàs que sigui reciclat i reciclable, que sigui coherent amb el medi ambient, que sigui amb agricultura sostenible, que facin que aquest mindset i aquest canvi de mentalitat ja sigui el que la societat busca. Gràcies a això i al reconeixement que hem tingut amb uns premis internacionals tant al packaging com a la qualitat del vi, sobretot el vi espumós blanc, ha fet que la nostra entrada a mercat nacional i internacional hagi estat més que bona. Estem molt contents.